Aquesta ha estat la imatge del cementeri de Sant Valentí de Palma durant tot el dematí. Milers de persones que han volgut recordar els seus difunts i milions de flors que han cobert de color les tombes. Fins i tot famílies senceres passaran el dia de vora les tombes dels seus familiars morts. D'altres en fan d'elles verdaders altars, una feina que els hi du varis dies. I és que també és molta la gent que engalana les sepultures dies abans perquè lluesquin durant aquest dia. A Eivissa, important afluència de públic als cementeris de l'illa. Fidels a la tradició, són molts els eivissencs que visiten avui els seus difunts. Sí, és un dia bastant senyalat i no, intentem no perdre aquesta tradició. Sí, perquè almenys sempre un es recorda, però que això es digui encara més. El cementeri vell de Vila ha rebut visites des de les 9 del matí i estarà obert fins a les 6 de la tarda. Familiars i amics s'han apropat durant tota la jornada per decorar les tombes dels seus éssers estimats. I a Menorca, centenars de persones han anat arribant als cementiris de forma pausada però constant durant tot el matí per dipositar flors en record dels seus difunts. El cementiri de la Llor és un dels que més visitants rep en aquestes dates. Durant tota la setmana hi ha hagut gent que ha aprofitat per adornar les tombes amb més intimitat. Avui les autoritats municipals han col·locat una corona en honor a la setantena de veïns de la Llor morts durant el darrer any. Quatre vegades.